Bona tarda. El plat que prepararem avui és una escudella amb un alt contingut de valors que ens ajudarà a alimentar-nos de pau. Per preparar l'escudella de la pau, primer farem la pilota amb 3 quilos de bombons d'amor. Perquè estimar-nos els uns als altres fa créixer la pau. Litres de respecte, ja que és la base per comprendre'ns els uns amb els altres i ser feliços. Dos rajoles d'igualtat, una de blanca i una de negra, perquè tothom és necessari i important, vingui d'on vingui. Un pot d'esperança, per saber que els objectius són possibles d'aconseguir i que no ens podem rendir. Sempre hi ha oportunitats. Un grapat d'alegria per encomanar un esperit positiu i motivador. Ho piquem tot, ho remenem bé i acabem de lligar la pilota amb un pessic d'intel·ligència necessària per prendre les decisions correctes i pensar el que és útil per ajudar els altres. Un rajolí de valentia per afrontar reptes i problemes i per dir sempre la veritat. Ho deixem bullint en una olla amb aigua durant mitja hora. Ah, tenim la pilota feta, ara anem pel caldo. Anem pel caldo, per l'escudella, vaja. Quin és el primer ingredient? Generositat. Generositat. Per preparar el brou necessitem posar a la mateixa olla 10 grapats de generositat, perquè s'ha de saber donar sense esperar res a canvi. Segon. Diàleg. 7 bosses de diàleg, perquè comunicant-se la gent s'entén. Talls de llibertat per erradicar l'esclavitud i la injustícia social. Una dotzena d'amabilitat per ser capaços d'ajudar-nos els uns als altres. Per acabar de donar-hi gust, afegirem un polsim de responsabilitat per aconseguir una societat millor. Un tros de comprensió perquè cal posar-nos en lloc dels altres per construir la pau. Ben remenat i tindrem una magnífica escudella de la pau. El complement ideal per acompanyar el plat és el pa del perdó, per així donar sentit a la pau. Esperem que us hagi agradat i que puguem gaudir tots plegats. Bon profit! Molt bé, moltes gràcies. Bon aplaudiment!